tots els que fa temps que no veniu i els que sempre hi heu estat. Benvingudes a les que ens sentiu des d'aquí i des de l'altra punta del món. Els que encara feu servir el comandament de televisió, benvinguts. Parella d'indecisos que no sap mai què veure, benvinguts. Avis i nets que us uneix la tecnologia. Tertulians que participeu des de casa a cop de hashtag. Benvinguts, despistats, crítics, fans i haters. Benvingudes, veteranes i nouvingudes. Benvinguda, generació que diu que no mira la tele. Benvingudes i benvinguts a una nova manera de veure i sentir contingut en català i de qualitat. 3CAT. Descarrega't 3CAT, la nova plataforma digital.